Dembélé supera un home, Dembélé a la frontal, continua Dembélé, Lewandowski, l'interior de l'àrea, la rematada, a la segona, gol! Gol, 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 ara sí ha aparegut la fera, ara sí ha aparegut la fera polonesa! L'home del partit en atac sense cap mena de dubte es diu Ousmane de nom, Dembélé de cognom, ha rebut després d'una sortida des de l'interior de l'àrea pròpia de Pedri, magistral, perquè recordeu que Pedri és aquell petit futbolista capaç d'aturar el temps, també el sap aturar a la seva àrea, ha aturat el temps, ha aixecat el cap, ha detectat on estaven els rivals i ha dit, doncs sortiré per aquí amb una conducció ben dolça i la posaré en llarg a Dembélé a l'esquerra. Dit i fet, Dembélé encara rival, se'l fa, progressa en la conducció, passa de l'interior de l'àrea per la fera, el primer xut de la fera no és bo, però el rebot li és favorable i a la segona no perdona. Ha aparegut la fera polonesa, assistència de Dembélé, gol del Barça, gol molt important de Robert Lewandowski. Betis 0, Barça 1. La falta lateral la picarà Marcos Alonso, el rebuig de la defensa del Betis, la volea d'Ansu, gol! Gol! Ha tornat el 10! Ha tornat el 10! Ha tornat el 10! Ha tornat el 10! Ansu, t'hem trobat tant a faltar! Ansu, t'hem tornat tant a faltar! S'havia de tenir paciència i l'hem tinguda! I ha arribat el teu moment! El Barça s'està jugant l'accés a una final contra el Madrid! Falta lateral picada per Marcos Alonso, el rebuig de la defensa del Betis i la volea del 10 d'Ansu Fati és d'un altre planeta. Gol del Barça, ha tornat l'Ansu determinant, l'Ansu decisiu, l'Ansu que ens meravella. Gol del Barça, gol importantíssim del 10, gol d'Ansu, el Barça es torna a apropar a la final. Betis 1, Barça 2. En joc una plaça a la final de diumenge contra el Madrid. El primer xutador, William José, a la porteria defensant l'escut del Barça. Marc-André ter Stegen. Marc-André ter Stegen ballant sobre la línia de gol, fent saltirons, tocant el travesser. Xiula el senyor del Cerro Grande. Va cap a la pilota William José. Gol. Gol. Ter Stegen s'ha llançat a la seva dreta, la pilota ha anat a l'altra punta. Gol del Betis, 1-0. I va Robert Lewandowski, i va amb decisió, de seguida ja ha anat cap allà el polonès, que serà el primer llançador del Barça. Molt ben llançat per William José, xutant al costat no natural, i el Barça que intenta posar el seu millor llançador el primer, crec que és el que toca fer, no deixar-lo pel final. Vinga, Robert. Va. Robert Lewandowski, va, Robert, Va. Claudio Bravo es neteja les botes, picant contra un dels pals, aixeca els dos braços, també balla sobre la línia de gol. Lewandowski agafa poc embranzida, va cap a la pilota Lewandowski, paradinha i gol! Bé. Gol, ha enganyat del tot, he patit molt, ha enganyat del tot Claudio Bravo. Ha fet un saltiró i una paradinha i ha canviat en l'últim moment, Jo veig que en l'últim moment ha vist saltar cap a l'esquerra Claudio Bravo i li ha canviat l'orientació del xut. Mare de Déu, quin patí. 1-1 després dels dos primers penals. A més, l'únic penal que havia xutat fins ara com a jugador del Barça l'havia fallat. No ens agraden les parelles, No, ha semblat una mica Oyarzabal, no? Sí. Ara és el torn de l'autor del 2-2, no? Loren. De Loren. Sí. Loren que agafa un parell de metres amb prou feines. El xut! Gol! Ter Stegen ara ha endevinat, Ter Stegen ha endevinat a on anava la pilota, però el xut era tan potent que no hi ha pogut arribar al porter. Kessié, serà el torn de Kessié, que és el segon que pren la iniciativa per part del Barça, camina cap allà.
Jo estic patint, Estarella, no confies en que sí? Jo estic patint, jo és que això els penals ho passo fatal. No. Estic fatal. Surt d'aquí sota la taula, home. Que sí, Fort anirà, no? No, jo crec que és un bon jugador, de veritat. Crec que en els penals, en aquest tipus d'accions, teòricament, hauria de ser bo. Que sí, planta la pilota. Hòstia, no recordava que això dels penals és El Mundial eren més divertits, El Mundial eren més a veure, que sí, a veure. Que sí, fas el tironet... Gol! Uf, l'ha tocat Bravo. L'ha tocat Bravo, però gol. Ha fet uns saltironets de pissarrí. L'ha tocat Bravo, però la pilota ha entrat, gol. 2-2. Mare de Déu. Necessitaré un transplantament de cor, Però poden fer carrerilles normals els jugadors del Barça? Sembla que no. No es porta, tu. Tercer penal del Betis, de moment 2-2, i va Juanmi. Juanmi, que se situa al balcó de l'àrea de Ter Stegen. Va, Marc-André, va. Juanmi, Ter Stegen! Ter Stegen! Ter Stegen amb mà canviada! Ter Stegen amb mà canviada! Ter Stegen! Va, sisplau! Ter Stegen! Va, sisplau, Ansu, consolidem l'avantatge per una vegada, ni que sigui els penals. Si us plau, consolidem l'avantatge. Si us plau. Araujo resant de genolls. És el tercer del Barça. És el tercer del Barça. Ansu. Se situa al balcó de l'àrea. Ansu cap a la pilota. Gol! Gol! 3 penals per cada equip. El Barça 3-3, el Betis 2-3, avantatge pel Barça. S'acosta cap a la pilota el quart xutador de l'equip andalús. El Barça els 3 a la dreta de Bravo, com si estés estudiat. És William Carvalho. Sí, William Carvalho, que ja està a punt, a veure si hi ha sort una altra vegada amb Ter Stegen. Va, Marc-André. Un està molt bé, però 2 ja seria perquè et deixessis melena. William Carvalho, Ter Stegen! Ter Stegen! Ter Stegen! Li regalo la melena! Ter Stegen! Ter Stegen! Vinga, Pedri! De fet, si marca Pedri s'ha acabat. Sí. Si marca Pedri, el Barça és finalista. Si marca Pedri, el Barça és finalista. Si el Barça vol ser a la final, ara és el moment. Ara és el moment del buit, del jugador que és capaç d'aturar el temps. Va cap a la pilota. Pedri, gol! Gol! El Barça classificat per la final de la Supercopa d'Espanya. S'ha hagut de patir els 90 minuts, s'ha hagut de patir a la pròrroga, s'ha hagut de patir a la tanda de penals, però al final Marc-André Ter Stegen ha marcat la diferència amb 2 aturades espectaculars. I el Barça jugarà diumenge a la final de la Supercopa d'Espanya contra el Real Madrid. Un clàssic que pot valer un títol. L'home del partit, Marc-André Ter Stegen.